vaig començar ja el semestre molt més desmotivada. La wifi, que es parava a la classe... Va ser bastant caòtic en aquest sentit. Cap de nosaltres teníem la certesa de com seguiria el curs. Vaig notar com bastant sol. Vaig acabar molt cremat. M'he vist zero proper amb els professors. Crec que els estudiants universitaris han sigut els grans oblidats. Em dic Pol, tinc 18 anys, visc a Barcelona i he començat aquest any la carrera de física i per tant porto 6 mesos aquí. Em dic Júlia, tinc 20 anys, soc de Barcelona i estic cursant segon de física. Jo em dic Esther Pagès, tinc 21 anys, estic cursant quart de física, però faré un 5è any i soc de Torroella de Montgrí, un poble de Girona, però ara actualment estic visquent a Barcelona. Les meves classes han sigut 100% online. En el nostre cas, en el cas de segon, de moment hem fet totes les classes online. Teníem moltíssimes pràctiques i també les hem fet online, exceptuant una sortida d'astronomia. Totes les classes que he tingut des de principis de la pandèmia han sigut online. Vaig tenir un sol laboratori, però ens el van anul·lar i ens van dir que el podríem fer aquest any, però al final res. A l'hora de fer les classes també un problema bastant greu, jo penso, és la falta de qualitat de la videotrucada. És a dir, les càmeres que estan gravant des de les aules, la qualitat en què es projecta després als ordinadors és bastant nefasta. Sí que alguns professors ens passaven la transcripció de la classe i això facilitava molt, que si se't parava un moment o baixava la qualitat, doncs podies seguir. Però com tothom, fallos de wifi, que es parava a la classe... I sobretot en les primeres setmanes va ser bastant caòtic en aquest sentit, però sí que amb el temps ens anàvem acostumant i també els professors agafaven més hàbits de fer la lletra més gran o reduir l'espai en què escrivien perquè la càmera també no abarca tota la pissarra. Respecte al semestre passat, jo crec que hi ha hagut, almenys per la meva part, un empitjorament, en el sentit de que vaig començar ja el semestre molt més desmotivada i que l'actitud una mica del professorat tampoc no ha ajudat gaire i això, no sé, fer una crítica també a que, ja vam tenir un semestre online on també els professors i professores podrien haver mirat de buscar formes alternatives i tampoc hi ha hagut com una millora de les classes. Al principi del semestre vaig veure que va venir tot com molt de cop i que vaig veure que hi havia un canvi important respecte al batxillerat. Sobretot se'm va fer difícil i no acabava d'estar del tot content. Sí que quan van anar avançant les classes i les setmanes, cada vegada em va estar agradant més les matèries. Però al principi em va costar i a més que em vaig notar com bastant sol, perquè no coneixia ningú i era com jo sol fent la universitat sola, a casa, a la meva habitació i, mica en mica sí que vaig anar fent algun amic. O sigui, clar, al principi no tens ningú amb qui comentar com t'ha anat això o alguns deures que vols demanar o el que sigui. No saps què fer i no sé, tots comentàvem això, que una mica de soledat. Tenir les classes gravades molts cops ajudava molt per si havies tingut problemes de connexió o un dia no hi havies pogut anar, que podies mirar la classe diversos cops i més si no en tenies algun concepte sí que anava molt bé. Però sí que hi ha una cosa que no m'ha agradat gens, que és el fet de el mateix espai on estudies, on dorms, que sigui també l'aula, perquè és llevar-te i vas a esmorzar i al cap de 10 minuts et connectes a la classe i estàs a la mateixa habitació i llavors, clar, et comences a distreure amb les teves coses i tens allà el Google, el mòbil i penso que, o sigui, no sé, jo em distreia molt, bastant, i penso que és bo diferenciar espais i poder venir a la universitat presencial, sobretot també per poder conèixer la gent. Una mica el que comentava el Pol, no? O sigui, a mi, per exemple, el transport de casa a la universitat em servia per fer com aquesta transició de, a casa és el meu temps de lleure, d'estar per mi i d'estar amb la família, i la universitat és un lloc on
sociabilitzo i on estudio. O sigui, com aquesta manca d'aquest trànsit ha fet que la meva gestió del temps sigui pèssima. Com ja he dit, jo no soc de Barcelona i estic a un pis d'estudiants. El que sí que va ser una mica de problema és que cap de nosaltres teníem la certesa de com seguiria el curs, de si seguiria sent tot online, se'ns va dir que potser tornaríem, cada mes s'anava allargant i hi havia com la incertesa de deixem el pis o no, els meus companys de pis tampoc sabien què fer i al final van decidir marxar. Jo tinc la sort que vaig poder seguir visquent a Barcelona, llavors vaig haver-me de buscar una habitació amb el que ho vaig haver de fer durant el mes d'exàmens. Tema exàmens, jo fins aquest gener vaig fer-los tots online, inclòs els finals de l'any passat i tots aquests parcials. Sí que és cert que els finals de l'any passat van ser assequibles, tema temps, ho van poder gestionar molt bé, però aquest semestre vaig veure que estaven enfocats d'una manera molt diferent, en el sentit que crec que els professors es van preocupar més de mirar que no copiéssim que no pas de tot el que havíem après. No és el mateix, si tenim els apunts, podíem mirar a internet, però és que hi havia exàmens que no tenies ni el temps d'obrir uns apunts. No sé, l'educació, jo com a monitora, que és com un món de molta confiança, i que m'estiguin jutjant així, m'estiguin intentant fer la vida el més difícil possible per aconseguir uns resultats realistes, entre cometes. En el meu cas, per exemple, a l'examen final d'informàtica, de sobte el kernel de l'ordinador se'm va morir i vaig contactar amb un professor de l'assignatura i al final vaig acabar podent solucionar el problema. Però és això que et dic, que el temps és el que és i vaig perdre una hora d'examen. L'examen eren 2 hores i mitja i vaig acabar fent l'examen en 1 hora i mitja. I com al meu cas, doncs hi ha altres casos. En el meu cas, el moment d'enfrontar-me als exàmens presencials i veure que per més hores que hi passés no tenia cap resultat satisfactori, vaig acabar molt cremada. I tenia l'ansietat i l'estrès d'exàmens finals des del primer parcial. Llavors va ser bastant dur i conec alguns companys meus també s'han sentit així, la impossibilitat de dir em passo moltíssimes hores estudiant, no obtinc cap mena de benefici i m'ho jugo tot a l'examen final, que no sé com serà, no sé en quines condicions el faré i una setmana abans tampoc sabíem com eren els exàmens finals, llavors era una situació d'incertesa tota l'estona que era bastant angoixant. Els exàmens presencials, tema seguretat i Covid, doncs han estat molt escrupulosos, vull dir, s'han complert totes les mesures, molt bé, en aquest sentit. I penso que, des del meu punt de vista, jo crec que són més justos els exàmens des de la universitat. I a part m'agradaria remarcar que no crec que un examen online... O sigui, crec que els exàmens presencials són molt més justos, en el sentit d'un examen online, cada persona té unes condicions diferents de treball, nivells de concentració molt diferents, en canvi un examen presencial tots partim d'allà mateix, així que crec que s'hauria de tenir una mica en compte. També sé que s'ha de tenir en compte tota aquella gent que s'ha de desplaçar, però crec que ha faltat una part de comunicació. En el sentit de posar-me en el lloc dels professors, jo potser comparo amb que jo soc monitora i jo també he hagut d'adaptar l'esplai, per exemple, telemàtic. Sé que no és el mateix, però no sé, jo he trobat com que ha faltat més comprensió, més empatització de part del professorat cap a nosaltres. O sigui, en cap moment se'ns preguntava «Ei, com esteu? Esteu entenent la matèria? Us agrada el mètode que estic utilitzant?» Tema suport moral, hi ha hagut professors que sí que han estat molt allà responent mails molt ràpid i que sí que s'han portat bé en aquest sentit, però en general no crec que ens hagin suportat gaire. En el sentit els parcials, o sigui, en el sentit d'avaluacions, potser se'ns hagués pogut donar una mica més de joc, de dir, és que si he tingut problemes pujant un examen o tinc problemes de connexió, que hi hagués un treball o alguna cosa per poder-ho compensar.
I també sí que hi ha hagut molts professors que han sigut completament, han volgut ignorar les situacions familiars dels alumnes o les situacions psicològiques dels alumnes, de dir-nos, posar-nos un treball i de dir-nos no, és que esteu confinats, teniu més temps per fer-ho. A mi això no em sembla bé en el fet de, ja de per si és una carrera que estem estudiant moltes hores, el que no s'ha de fer és tensionar més a l'alumnat, perquè sí que estic a quart, tinguem que comparar i cap any havia estudiat tantes hores com aquest any. I el fet de dir-nos no, és que no podeu fer res més, quedeu-vos a casa estudiant. Jo si estic a casa també hauria de tenir el meu espai per mi. I això és el que ha faltat una mica aquest semestre. Posant-me al seu lloc, sé que per ells també deu haver estat molt difícil el fet d'anar a la classe i que estiguin sols, que estigui buida i posar-se a parlar. O sigui, tenen allà una càmera que els grava i que es projecta en viu en els nostres ordinadors des de casa. I clar, per ells també deu ser molt difícil el fet de no veure les reaccions o l'estat d'ànim dels alumnes, les seves cares. A nivell institucional, crec que els estudiants universitaris hem sigut els grans oblidats. Es parlava de tots els tipus d'ensenyaments menys el nostre i cada cop que se'n parlava, al primer confinament jo no en vaig sentir parlar i aquest any quan se'n parlava es passava la pilota als rectors i després els rectors, en el nostre cas, van passar la pilota als professors. Llavors, era una incertesa de, el mes que ve tornarem a classe, no? Ja sabíem, es podia entreveure que no, però el fet de tenir informació, jo crec que falta una mica de transparència des de totes les institucions cap a nosaltres. Em sap greu per la meva generació, però ens ha tocat i espero que a les properes que pugin ja la pandèmia ja estigui més o menys solucionada o sigui, em fa ràbia no haver pogut venir a classe i suposo que els propers semestres serà més o menys semblant o almenys semipresencial la docència, però crec que malauradament és el que ens toca i s'ha de pensar en comunitat. Jo que ja sé més o menys com van ser els primers anys a la facultat i més o menys com funcionava tot. Com t'has sentit tu a l'entrar nou aquest any? Doncs per mi ha sigut això de començar la universitat com molt sol, que no tenia amb qui comentar o amb qui, no sé, quedar o parlar o el que fos. M'ha costat molt... és que clar, al ser tot online, doncs no podia interactuar amb els companys. Sí que vaig fer els primers 2 dies un parell o 3 d'amics i després algun dia a la biblioteca vam quedar amb alguns més, però això, han passat 6 mesos i en prou feines conec a 6 o 7 de la classe. I em fa bastanta ràbia que m'havien dit que aquí a la facultat hi havia molta activitat estudiantil i que m'estic perdent molta associació, molta festa, no? Sí, o sigui, el semestre que jo vaig estar aquí a la facultat sí que hi havia moltíssima activitat, hi havia moltíssimes associacions. De fet, un moment que a mi m'agradava molt era quan es feien les jams a l'atri i, de fet, per intentar una mica seguir amb aquesta dinàmica, jo i una amiga vam decidir agafar el relleu d'aquesta associació i organitzar coses més a nivell online per seguir una mica amb aquest caliu de gent i fer coses diferent i que ens animin una mica tots i totes. Sí, ja com a l'haver-hi el canvi de presencial a online, les associacions també van decidir adaptar-se una mica i fer cosetes online. Per exemple, les jams a l'atri van fer-lo de vídeos a l'Instagram, cosa que va estar molt bé. I això una mica també com amb els amics, no? Que vam acabar parlant per Discord, Skype, jugant com podíem per internet. No sé, vosaltres què vau fer? Pel Discord sí que a la meva classe hi ha hagut molta activitat i he vist també molt companyerisme d'alumnes que se sabien més el temari, doncs feien classes altres que no en sabien tant. I és que és això, jo crec que algo guai de la facultat és que estaves fent classe i podies anar comentant el temari amb els teus companys i companyes i no sé com se t'haurà fet a tu de dur perquè, no sé, en el meu cas jo ho he trobat molt a faltar. No, a mi m'ha faltat això de comentar la jugada a classe o
quan surt un examen poder comentar com t'ha anat, les preguntes que has respost, perquè clar, acabes a casa i te'n vas a fer el dinar i és una altra història. Perquè clar, jo per exemple estava acostumada a fer això, a venir, dinar, biblioteca i clar, des de casa, a part de que crec que hem tingut un volum de feina molt més gran, se m'ha fet molt més feixuc fer-la, amb el simple fet de no veure gent o no sortir de casa. Vosaltres com us heu sentit? Sí, o sigui, jo crec que emocionalment jo ho he notat moltíssim més aquest semestre online que no el passat, que o sigui, els ànims ja estaven molt baixos i entre això, entre que no veies tampoc un interès per part del professorat per intentar entendre't com estaves i tota la càrrega de feina de la que ja hem parlat, pues, s'anava fent tota una bola, no? I hi havia moments que et veies superada i sort de la gent que estava al teu costat dels companys i companyes que pues, t'anaven donant ànims i això, però no sé, jo hi ha un sentiment que recordo molt de pensar, és que jo no valc, saps, per aquesta carrera. O sigui, arribaves a un moment de saturació que pensaves, és que potser aquest no és el meu lloc, no? Però jo crec que aquest sentiment venia donat per la situació en la que estem i tot el que estem, tot pel que estem passant. Clar, aquests moments de dir a tomar pel cul no és el meu, però hi han sigut cada any. El que passa és que clar, acabes veient que molta gent està com tu, que són moments d'estrès al llarg del curs, que és normal, no és cap novetat. Però sí que aquest any s'ha fet molt més dur. I jo també crec que és bo deixar constància de tota la gent d'altres cursos que ens ha ajudat també a nivell acadèmic i que ens ha donat suport moral. I també crec que tota aquesta situació, d'alguna manera, en podrem treure coses positives que ens podran fer avançar, no? Per les properes situacions en les que ens trobem. També una cosa bona que he notat i que m'enduc és saber que darrere hi ha com persones que t'estan donant suport, que estan en la mateixa situació que tu i no sé, jo crec que d'alguna manera també aquesta situació ha enfortit aquestes amistats, no? Que es van crear en un sol semestre i que estan perdurant fins ara, després d'un any de fer tot online. Ara jo, amb aquest segon semestre, que si tot va bé serà semipresencial, espero poder fer moltes més relacions amb els meus companys i això, i fer, al cap i a la fi, conèixer els meus companys de classe i fer més amics per compartir el viatge amb més gent. Clar, vosaltres ara tornareu a la semipresencialitat i anireu veient gent, nosaltres que seguirem fent-ho tot online i jo amb els meus amics més propers hem seguit tenint el contacte, però amb aquella gent que parlaves una mica a classe, que eren més coneguts, jo he perdut el contacte amb la majoria de gent. I sí que és cert que els alumnes també hem intentat aprendre a cuidar-nos més entre nosaltres al llarg del curs. Crec que per part de la universitat també s'hauria d'aprendre a cuidar una mica més els alumnes per part dels professors o intentar crear una mica més de xarxa aquest any, sobretot per intentar estar tots una mica millor.